A l'extrem meridional de les Gavarres, ja a les envistes del mar, el lloc on la serralada es deixa caure des d'una certa alçada sobre la petita vall d'Aro, a mig camí de Llagostera i de Sant Feliu de Guíxols, a tocar Santa Cristina d'Aro, hi ha un llogarret, avui encara molt poc poblat, amb casalots i xalets dispersos, aïllats. El lloc té una vegetació espessa d'alzines sureres, pins, plàtans i roures, i també una població densa de matolls alts, cireres d'arbós i bruc, sobretot. I està enlairat com una torre de guaita amb perspectives d'excepció sobre els extrems en contacte del Baix Empordà, la Selva i el Gironès. Aquest lloc, Romanyà de la Selva, fou la destinació última, l'estada que Mercè Rodoreda escollí per passar la maduresa. Perquè he vist que Romanyà, per poder tenir jardí, perquè tots els anys que vaig passar a París, que vaig viure, em penso 7 o 8 anys, en una cambreta de Minyona, que corresponia a un pis dels Nicolau d'Olver, de la germana del Nicolau d'Olver, somiava en tenir un jardí. I és que la manera de tenir un jardí era fer-se una casa a la muntanya. Fou un retir que seduí de bon començament l'escriptora, potser perquè aquí trobà la vinentesa de passar d'una narrativa d'escenari urbà a una altra carregada de sentor de boscúria, jardins, flors, vents i núvols. Potser hi trobà també l'escenari adient, per reorientar la seva activitat mentre feia balanç de la trajectòria vital i literària. Romanyà, doncs, suposà un nou joc, el darrer, de reclusió i més que de joia de contemplació, d'identificació amb la natura en brut. A més, aquí, Mercè pogué satisfer una passió permanent i que remunta a la seva infantesa, la de les flors. Romanyà no és el camp com et penses, sinó la muntanya. Muntanyes i muntanyes d'alzines sureres. I jo visc sola com una mona al cim d'una muntanya no gaire alta. És la gran aventura de la meva vida. El clima és ruda. I quan bufa la tramuntana ja et pots amagar. Però hi estic al cel. Tot i amb això, a principis dels 70, continuà vivint encara durant uns quants anys en el triangle París, Ginebra i Barcelona. Amb el descobriment de Romanyà, anà abandonant les ciutats de l'exili per acomodar la seva geografia vital entre aquell petit poble i Barcelona. A partir de l'any 1964 s'havia retrobat amb dues antigues amigues, Susina Amat i Carme Manrubia. Un interès comú per l'esoterisme contribuïa a fer que els vincles entre elles esdevinguessin més estrets. Carme Manrubia feu conèixer a les dues amigues el moviment esotèric Rosa Creu. Amb una mà damunt la pedra mil·lenària per veure si podia copsar-ne la influència màgica dels corrents telúrics i dels corrents aeris, vaig abocar les pedres blaves de Stonehenge. Per trobar un druida romanyà una nit de lluna, donaria anys de vida, perquè m'ensenyés l'art de fer córrer les boires i adquirir saviesa. O sigui, penso que Romanyà de la Selva
va ser molt important per ella com a dona, per aquesta sensació de plenitud, ella ho explica, i a més que viure a Romanyà és la gran aventura de la seva vida. També diu una frase que m'agrada molt, que diu que ella ha viscut com creu que s'ha de viure, o sigui, perillosament, i que Romanyà va representar precisament aquest perill, segons pel seu editor, que tenia por que visqués en una casa tota sola, però per ella va ser un moment de plenitud vital i literària. Gràcies a Carme Manrubia, coneixerà Romanyà de la Selva, on aquesta es feu construir una sòlida casa amb jardí de nom simbòlic, El Senyal, com a homenatge a un autor marcat per l'orientalisme i molt de moda, Hermann Hesse. Mercè Rodoreda començarà a passar llargues temporades en aquest xalet a partir de 1972. Va ser Carme Manrubia la que m'ho va explicar, que havien posat el nom al senyal per la novel·la de Hermann Hesse, perquè el protagonista, Max Demian, porta un senyal al front, com Caïm. És una persona assenyalada. Caïm era un home que portava un senyal al front, Max Demian també portava un senyal al front, i el que torna a portar un senyal al front és justament l'Adrià, que és el protagonista de Quanta Guerra. És a dir, que tots tres porten el senyal, però és que el senyal és el nom que van posar elles a la casa. Mentrestant, però, Mercè s'instal·la a l'hostal El Refugi de Romanyà. A la seva taula habitual de l'hostal, rebia coneguts i amics que pujaven a veure-la. A la fi, quan la casa de Carme Manrubia fou acabada, s'hi traslladà. El poble és sensacional. Les cases estan bastant separades les unes de les altres. Situades al cim d'una muntanya d'alçada lleugera, des d'on es pot veure amb una girada d'ulls el mar i la cresta blanca dels Pirineus. Són cases alegres, a quatre vents, totes de 200 metres, amb grans obertures, molt vidre i poc maó. Ella hi va arribar l'any 1972 amb Carme Manrubia, just en el moment en què Carme s'havia comprat aquella parcel·la i havia decidit de construir-hi una casa. Una casa que va ser un projecte conjunt d'elles dues. El mes de febrer, Carme Manrubia ens va vendre la casa a nosaltres perquè volia que fóssim nosaltres els seus veïns. I aquell estiu vaig rellegir les obres de Mercè Rodoreda, que havia escrit a Romanyà de la Selva, justament en aquella casa. És a dir, vaig rellegir Quanta Guerra, vaig rellegir Mirall Trencat i Els Viatges i Flors. I va ser allà, en el moment en què llegia Viatges i Flors, que em vaig adonar de l'estreta relació que hi havia entre l'obra de Mercè Rodoreda, que havia estat escrita a Romanyà de la Selva, perquè en aquesta obra hi trobava jo tots els elements que m'envoltaven en aquell moment a mi. És la descoberta de Romanyà el que sembla donar un darrer però poderós impuls a la seva producció. A Romanyà va posar un punt i final i amb glòria, segons ella mateixa afirma, a una novel·la pràcticament enllestida, Mirall trencat. És a casa de Carme Manrubia on Rodoreda acaba la novel·la, mentre la seva amiga, dona dinàmica i atreta per les manualitats, feia miralls amb marcs de ceràmica decorada. Bé, jo diria que en Mirall Trencat, aquests dos camins
de l'obra de Mercè Rodoreda, aquest camí més primitiu, més despullat, més ancestral, més de pedra picada, que relaciona l'ésser humà amb allò que trepitja, que és la terra, i aquest altre aspecte del record íntim, que també entronca més amb el paisatge urbà. Aquests dos aspectes, doncs, conflueixen en Mirall Trencat d'una manera extraordinària, perquè es va veient com anem a parar a alguns aspectes molt fantàstics que en un principi, que al principi de la novel·la, no hi són presents o no hi són tan presents. Doncs, per exemple, la presència de l'àngel, el fantasma de Maria. A més de tots aquests aspectes més fantàstics en què conflueixen, dic, aquest món més oníric i aquest món més intimista, tenen a veure amb Romanyà de la Selva, també, a partir de l'element vegetal. I és que en Mirall Trencat no és menys cert que la casa, el jardí dels Vall d'Aura, contempla els arbres que també Mercè Rodoreda va veure a Romanyà de la Selva. M'hi fas pensar, potser la quanta guerra, potser no l'hauria escrita mai si no hagués viscut a Romanyà, perquè la quanta guerra passa tot, és exterior, passa per muntanyes, pels camps, és a dir, no passa cap interior de casa. I potser això és una influència del viure a Romanyà. Ara me'n fas adonar que no me n'havia adonat. Jo no crec que sigui tant el fet de ser a Romanyà i, per tant, diguem-ne, en un escenari més o menys silvestrat, que sí que li podia, diguem-ne, servir pel que fa, doncs, a detalls d'una herbeta, d'un arbre, d'una flor, etc., com el fet de Romanyà haver-se pogut finalment distanciar d'una manera ja molt, molt definitiva i molt profunda de totes aquestes experiències, és a dir, de no estar lligada, diguem-ne, al que va significar, doncs, l'exili a París, i encara l'exili a Ginebra. Romanyà ja era un altre món i ja era una altra vida. Acabar d'aconseguir aquesta distància literària per fer aquesta novel·la. La darrera novel·la que publicarà en vida quan ja viu a Romanyà, Quanta guerra, és una obra on els elements onírics tenen un paper central. I és així, una obra insòlita i original en el panorama de la novel·la catalana moderna, de gran categoria i originalitat. Mercè Rodoreda, ja lluny de les guerres que va viure intensament i de prop, la Guerra Civil a Catalunya, la Guerra Mundial a França, sembla meditar sobre elles i ens en dona una visió profunda i tràgica, però, per compensar-la, mítica i poètica. I mai no sabreu fins a quin punt viure així, al mig del bosc, guardada per quatre persianes. Les bestioles del bosc encara corren més risc. Jo, en aquesta casa, hi visc com el peix a l'aigua i estic passant a les meves belleses una de les èpoques més felices de la meva vida. Moltes nits, ja us ho vaig dir, si m'adormo tard llegint, abans de ficar-me al llit surto a l'esplanada i m'hi passejo. Si fos jove, saltaria i correria a la claror de la lluna. Les meves cames ja no em permeten aquestes exaltacions. Quanta guerra! Reflectirà la influència de l'il·luminisme Rosa Creu, on l'àngel és la figura central. L'onirisme té també un paper destacat tant en les pintures de Susina Amat com en les darreres obres de Mercè, que en el catàleg de la presentació d'una exposició de pintura de Susina Amat escriu: si diuen que mentre dormim, durant el somni més profund, entrem en el nostre propi interior i vivim la nostra vida autèntica amb l'esperit dominat per tants atavismes que transformen en imatges poètiques el nostre món de cada dia, cal creure que a Susina Amat el somni la domina i l'arrossega. No hem de veure la Mercè Rodoreda com un escriptor esotèric, perquè això és lògic que no funciona, jo crec. És molt més complexa la Rodoreda que un escriptor esotèric. Té també això, però té moltes altres coses. Quanta guerra és una novel·la que apareix el 1980
i que té com a característica el fet de presentar un personatge masculí que, perquè la resta de novel·les que parlen de la guerra tendeixen a ser això, diguem-ne, més documentals i explicar més experiències personals. En el cas de La Rodoreda, evidentment, i això és el que fa aquesta novel·la, doncs, un monument, l'experiència personal hi és, perquè ciutats incendiades com Orleans, veient soldats morts, soldats en retirada, població civil afectada per bombardeig, etc, etc, i aquesta és la seva personal experiència de l'horror de la guerra, una experiència de pell i de víscera, que a quanta guerra, evidentment, queda totalment integrada i ficcionalitzada i atribuïda a la mirada i a les sensacions i els sentiments d'aquest personatge que no té res a veure amb ella. Romanyà es troba en plena zona dolmènica i té notables sepulcres megalítics. Romanyà fou un paradís excitant per a Mercè Rodoreda, tant pel que fa a la seva vida com a la seva obra. El dolmen de Romanyà, pel fet de considerar-se els dòlmens llocs sagrats, va atreure també Mercè Rodoreda i la seva amiga Carme Montrúbia, que el visitaven ritualment gairebé. Perquè si els atractius de Romanyà són múltiples, d'entre tots en destaca la vegetació que l'autora personalitzà al seu jardí, un jardí on va poder conrear les plantes de noms misteriosos que sempre l'havien atreta. Mercè es lliurà amb passió a la jardineria i es dedicà a regar i tenir cura de les seves plantes d'una manera incansable. La plaça del Diamant és lluny de mi, com si no fos jo qui l'hagués escrita, molt lluny. En aquest moment, en el punt d'acabar aquest pròleg, em preocupa el meu jardí. Ja hi floreixen el prunus rosa pàl·lid i el petit arbre de Júpiter, rosa coral. S'aixeca la tramuntana i me'ls castigarà. Vaig a veure què passa amb el vent i les flors. Mercè Rodoreda decidí, atreta per aquest magnífic entorn, de quedar-s'hi a viure. Abandonar el pis de París primer, el de Ginebra després. És una cosa el sentir-te sense país, perquè en realitat és com si estiguessis sense país, comprens? Però, per altra banda, jo crec que per un escriptor o per un artista, una vida difícil i èpoques dolentes, això és importantíssim per formar, a dir, per tenir una capacitat de com en diré ara jo, et converteix en més humà, comprens? L'adonar-te i el viure malament t'humanitza. L'any 1980 és un any particularment important per a Mercè Rodoreda en guanyar alhora el Premi d'Honor de les Lletres Catalanes i el Premi Ciutat de Barcelona. L'èxit, lligat a una important compensació econòmica, l'afalagà particularment en una època tan generalment difícil com acostuma a ser la bellesa, i li permeté realitzar un somni inesperat i, com a tal, més benvingut encara, el de construir-se una casa pròpia i amb jardí, estratègicament situada en un dels paisatges més esplèndids de Catalunya, en l'extrem meridional de les Gavarres, el lloc que ja havia esdevingut la seva residència habitual, Romanyà de la Selva. Thank you.
Mercè degué gaudir d'una manera particular dels grans espais de Romanyà, de les dimensions de la casa i del jardí especialment, que la vegetació de l'indret sembla prolongar indefinidament. Per tot plegat, a la casa de Romanyà, segons diu Mercè a Joan Sales, s'hi troba el cel, malgrat el trasllat inicial d'una cinquantena de caixes de llibres, la dificultat d'organitzar la casa, d'adaptar-m'hi. I estic al cel. Ara m'estan arreglant el terreny que encara era un xantier. Acabo la nit rendida, anant darrere de l'un i de l'altre, i carregada d'emocions. No enyoro Ginebra, però viure a Romanyà no és viure en un pis. S'ha d'arreglar, s'ha d'arrencar l'herba, s'ha de fer mil coses a les quals no hi estic acostumada. Però ja dic, la casa és preciosa i una cosa val per l'altra. A les 6 del matí es lleva i va d'una banda a l'altra, regant les plantes, admirant les flors. Viu, doncs, al bell mig del camp, en una casa sola, però comptant amb la companyia i el vehicle de Carme Manrúbia, amb qui va a comprar a Llagostera o a Sant Feliu, a dinar a l'hostal proper. Viu sola, però també amb la companyia dels seus personatges, de les figures que ha anat creant al llarg dels anys. El notari Riera el veig molt sovint. Es passeja pels boscos de Romanyà a l'ombra de les alzines on he acabat Mirall trencat. Mirem junts les postes de sol més carminades del món i els naixements de lluna més emperlats. L'entorn emboscat, els turons i les planes visitats i assaborits per Mercè són una oportunitat potser per a una expressió desinhibida de la seva fantasia. Aquests indrets figuren també en les descripcions dels seus escrits, on queden recollides les impressions i sensacions del llogarret i del paisatge. A Viatges i flors, Mercè trasllada al paper la mirada sobre el petit poble que l'acull amb pinzellades esotèriques tenyides de propòsits misteriosos. Les fotografies que tenim de la Mercè Rodoreda Romanyà de la Selva són les d'una dona deslliurada que l'únic enamorat que té és el seu propi paisatge, la terra nua, la terra amb aquests arbres tan elementals de l'alzina i del roure. Ja no porta aquests pentinats tan ben posats, sinó que d'alguna manera deixa que la tramuntana sigui qui la pentina. S'ha convertit en una dona de la terra i de les seves arrels s'han anat dibuixant pel terra de Romanyà, també en la prosa poètica de les flors, i també ho podem veure en alguns viatges, com per exemple, clar, el viatge al poble de la por, que és Romanyà. En aquesta mena de xalets preciosos hi surt una mena de malefici, una mena de malestar que m'enzina i que només es manifesta a la caiguda de la tarda i durant la nit. A l'entrada de fosc, quan els ocupants de les cases corren a tancar finestres i balcons, és perquè els envaeix el sentiment profund, tot mirant la lluna o el núvol, o les copes dels arbres retallades damunt la transparència o damunt l'opacitat del cel. Que cada fulla de cada arbre és un ull carregat de poder i d'intel·ligència, no que els mira, sinó que els observa i enregistra tot el que pensen. Per què? I en totes les novel·les sempre hi ha alguna cosa de tipus espiritual o de tipus sobrenatural, sempre, però hi ha coses d'aquestes. També hi ha la metamorfosi, que diu la Carmen Arnau en parla. La metamorfosi és important, també l'obra dels àngels. O sigui, hi ha moltes coses que no són, diguéssim, absolutament realistes.
però jo crec que aquest període que amb la meva mare i la Mercè Rodoreda van tractar la Carme Manrubia, com que ella era Rosa Creu, és natural que en les converses hi haguessin converses que els interessessin aquestes coses i en parlessin, perquè la Carme Manrubia estava afiliada realment a la mort dels Estats Units, no? de Califòrnia. Però ella mateixa em va dir: ni la teva mare, Susina Amat, ni la Mercè Rodoreda eren Rosa Creus. Això no vol dir que no us haguessin interessat, doncs, llegir coses. A partir de la tardor de 1982, se sentí progressivament malament, primer a Barcelona, i després un malestar que s'aguditzà a la primavera de 1983 a Romanyà. Pocs dies després, es va fer un examen mèdic a la Clínica Muñoz de Girona, però la seva primera preocupació era el seu jardí, que calia regar molt, i el llibre en el qual treballava, La mort i la primavera, títol que era una veritable premonició, perquè tant la primavera com la mort eren a tocar. L'examen mèdic diagnosticà una malaltia irreversible i sense cap mena de possibilitat de curació. Pocs dies després moria Mercè Rodoreda. L'enterrament aplegà diverses autoritats i intel·lectuals a la petita església i al cementiri de Romanyà, a tocar del Dolmen, un petit i recollit cementiri on reposa Mercè ja per sempre lligada a l'indret i a la vegetació que tant va estimar. Romanyà li va donar una gran llibertat, fonamental per a una escriptora, una gran llibertat de temps. També destaca que la gent és molt més afable que Barcelona. Ella diu: penso que és un moment, un escenari fonamental per la seva vida i obra, que avancen lligades, com una mena de culminació. Va ser la descoberta de Romanyà, de fet, el que sembla retrobar-la amb la seva infantesa i amb una Barcelona i amb un, de fet, amb les seves arrels. També va ser aquest moment que va escriure els records d'infantesa. També és important, no? Per tant, jo destacaria aquest aspecte. Per a mi, la grandesa de la Mercè Rodoreda resideix en el fet de produir un tipus de literatura apta per a tota mena de públics, des dels més anònims fins als més exquisits. La Rodoreda, en efecte, amb la seva gran capacitat d'observació i d'invenció, sap construir unes històries i uns personatges que apassionen a les grans majories, fins i tot a les majories més ocasionals. I a la vegada sap construir o construeix un artefacte verbal ple de matisos, de racons, d'insinuacions que interessen a les minories més exigents. Aquest, em sembla, és l'explicació, o aquesta podria ser l'explicació del fet que la Rodoreda sigui, juntament amb Ramon Llull i el Tirant-lo Blanc, un dels escriptors més universals de les lletres catalanes. L'escriptora reposa definitivament envoltada per les muntanyes i boscos que l'acolliren i va estimar. I queden, i són com a posta ferma, com a testimoni de la vàlua eterna de les pàgines de Mercè Rodoreda.